A la Fundació Pere Tarrés aprenem a divertir-nos. Les coses que s'ensenyen aquí és saber guanyar i perdre, respecte als companys, fer cas als monitors... A la Fundació Pere Tarrés ens ensenyen moltes coses. Les activitats de vacances de la Fundació Pere Tarrés són activitats de lleure que oferim just en els moments en què els infants deixen d'estar a l'escola, deixen el seu quotidià per aprofitar uns dies diferents. Aquestes activitats les pensem per infants des de 3 anys fins a 17 i en aquestes activitats d'estiu hi ha gran diversitat de temàtiques, des de les colònies lingüístiques, que preparem exclusivament per infants de 5 a 8 anys, activitats lingüístiques des dels 6 fins als 12 anys, ja intentant afegir alguns elements més atractius pels adolescents que ja no en tenen prou només en fer algunes activitats de lleure, estar utilitzant l'anglès a les colònies, sinó doncs, també potser fins i tot enfilar-se una tirolina, fer un rocòdrom... Aquesta seria una línia d'activitats, que són les activitats lingüístiques, però després tenim tot un gran bloc d'activitats també esportives, des de les activitats multiesportives en què cada dia fem un tastet de diferents esports, però ja no només aquests més coneguts, sinó altres esports doncs, menys habituals. No? Podem parlar del bàdminton, podem parlar d'esports que es practiquen en altres llocs del món i que aquí no coneixem, doncs, que els introduïm en aquesta activitat. Altres tipus d'activitats que oferim, les activitats en bicicleta a Menorca, campaments a la natura, on ells mateixos es fan la instal·lació de les tendes, es fan el manteniment del campament i es fan responsables també del dia a dia i del funcionament de l'activitat. Totes les cases de la Fundació Pere Tarrés realitzen les colònies d'estiu per a infants i joves. Com a exemple, podem posar el cas de la Conreria. En aquesta casa, concretament, es realitzen les colònies esportives, ja que disposa d'instal·lacions exteriors, camps de futbol, pistes de bàsquet, esplanades, on els nens poden disfrutar i practicar l'esport. D'altra banda, també realitzen les colònies artístiques, ja que disposa d'un magnífic teatre on els nens i nenes poden pujar dalt l'escenari i demostrar les seves actituds artístiques com a actors i actrius. Totes les cases de la Fundació Pere Tarrés disposen d'espais exteriors per a la realització de gincames i jocs i piscina on els nens es poden remullar durant aquestes vacances. Aquest matí ens hem aixecat i hem esmorzat. Hem jugat a hoquei i després hem jugat a pitxi. M'agrada molt el pitxi. Hem dinat i després hem tingut una hora lliure. I també hem nedat a la piscina. Totes les cases de la Fundació Pere Tarrés disposen d'habitacions múltiples, banys i menjadors, on els nens participen amb aquestes tasques diàries, fomentant el creixement personal de l'infant. Per això diem que les cases de la Fundació Pere Tarrés són l'allotjament ideal per a realitzar les colònies d'estiu que nosaltres anomenem vacances per créixer.